Allí està Enric Navarro. Veiem com, entre d'altres tasques, estan reconvertint bancals en boscos. Sembla que ja hem arribat al laboratori forestal de la Casella. Anem a parlar amb ells. José, bon dia. Bon dia, Enric. Escolta, què és exactament el projecte que esteu fent ací? És un projecte de custòdia del territori. És simplement un acord entre un propietari d'un terreny i una entitat, o com en el nostre cas, una associació sense ànim de lucre per a la conservació del patrimoni. Porteu ja uns quants anys intervenint, no?, en este cas, en esta finca. Anem a començar el tercer any ja. I la veritat és que estem molt contents perquè ja es veuen els fruits de tot aquest esforç. Estem molt proper dels camps. En què consisteix el vostre projecte, exactament? El que teníem així quan aplegàrem era un greu problema d'espècies al·lòctones, d'espècies invasores com la lantana, en aquest cas, que és una espècie de jardineria. Ho havia invaït tot. També el que s'ha fet ha sigut podar els pins en altura. Sabeu que el pi carrasco, el pi blanc, no té autopoda, aleshores hi ha que ajudar això també. I per últim, desbrossar. Un dels problemes més importants que tenim més greus són els incendis forestals. Per tant, és en el que estem incidint. Però és un desbròs selectiu, no? Aneu triant les espècies. Per supost, clar. El que llevem són espècies invasores, gramínies, i el que fem és netejar aquest excés de càrrega de combustible que té. Aleshores ja anem deixant les espècies de més alt valor ecològic. També veu que heu penjat caixes niu, no? Sí, un dels problemes que hi ha és la processionària, com en tots llocs. Aleshores, per exemple, hem ficat caixes niu per a ocells fissurícoles, que són els raspinells, en aquest cas. Són petits ocellets així que es mengen la processionària. O sigui, que esteu com renaturalitzant tot aquest espai. Sí, de fet li diguem Forest Lab perquè el que pretenguem és aplicar així totes les tècniques que se suposen que hi ha que fer per a que un espai arribi a l'òptim. Aleshores anem provant tot, no? A veure si d'ací X anys vegem realment una diferència notable o evident. Cada cop ho veig més clar, que la vida és viure com si fos l'últim dia. Paco, bon dia. Com va? Hola, bon dia. Això eren bancals, no? Què és el que passa quan s'abandonen? Bé, això eren bancals de cultiu de taronxer abandonats. El que passa és que se torna a convertir en un bosc, però en un bosc que, com està part d'una solana, és un bosc molt perillós en cas d'incendi. Què és el que voleu fer, exactament? El que volem fer és una restauració forestal. Aquests bancals tornen a ser un bosc autòcton, amb les espècies que pertoquen. Aleshores, la gramínia ens està ajudant a millorar el sòl, a aguantar humitat, i, a més, quan està alta, les espècies que estem ficant, com la carrasca o el llentiscle, principalment, tenen una protecció del sòl, perquè el sistema solana i és duríssim i molt difícil que arraiguen. A més, esta finca té 3 fases. Un primer abancalament, que era de taronxers, que encara manté el rec antic per decantació. Després tenim una interfàs agrari-forestal i després tenim el que és estrictament forestal, que va estar fins al cim. Aneu fent aquests treballs així amb la idea de que servisca de far una miqueta per a la resta de la casella. Seria com un oasis de biodiversitat i el que intentem és que també siga un punt protegit contra incendis. Que la vida és viure com si fos l'últim dia, cada cop ho veig més